Enèsim compromís per jubilar la presó model, per tancar-la. Avui Ajuntament i Generalitat han rubricat un nou conveni que marca com es durà a terme la reordenació del sistema penitenciari de la ciutat i compromet totes dues administracions. Un mapa del sistema penitenciari format per tres peces, tot i que la clau és la presó model, també el més identificatiu de la ciutat. Doncs bé, avui Generalitat i Ajuntament s'han refermat en el compromís de tancar la model, de traslladar els interns a la zona franca, també com passarà amb els de Trinitat Vella. S'ubicaran en dos edificis de nova construcció. No s'han posat calendaris, però la novetat respecte a l'últim conveni és que aquesta vegada, Marc García, l'Ajuntament no posarà diners per la construcció d'aquests nous centres. Exacte, serà la Generalitat qui assumirà el 100% del cost d'aquestes dues noves presons que han d'alliberar l'espai que avui ocupen la presó de la Trinitat Vella i la de la zona i la de la Model. Uns diners que el vicepresident Junqueras ja ha admès que serà difícil trobar-los, però ha dit que faran el possible per aconseguir-los. Els detalls d'aquest conveni s'han explicat després d'una visita per les instal·lacions en la que ha estat la segona imatge conjunta de l'alcaldessa de Colau i el vicepresident Junqueras en només dues setmanes i a la que és també una imatge inusual i insòlita d'un alcalde, en aquest cas alcaldessa i un vicepresident de la Generalitat passejant-se per l'interior de la presó model. El conveni estableix que l'Ajuntament cedirà la titularitat de la Generalitat de dos solars a la zona franca perquè pugui fer aquestes noves presons i també l'Ajuntament comprarà per 5,5 milions d'euros uns terrenys al costat de la presó de la Trinitat Vella perquè ja durant aquest mandat es pugui començar a construir uns 200 pisos socials. Però més enllà d'això, cap administració, ni Ajuntament ni Generalitat han volgut avui donar terminis de quan serà realment el tancament de la model. L'Ajuntament sí que s'ha compromès durant aquest 2017 a fer tots els tràmits urbanístics perquè la Generalitat tingui ja el 2018 els terrenys per poder començar a construir els dos nous centres penitenciaris. Cap concreció en el calendari de quan es tancarà definitivament la model perquè diuen que no volen generar falses expectatives. És un acord molt important, un acord també llargament esperat perquè de fet en aquesta línia s'han treballat durant molt de temps. Aquest és un compromís absolutament ferm i ens sembla que és una passa molt important i una demostració més de la col·laboració entre institucions. Som molt conscients que aquesta és una demanda de fa dècades i que s'han fet múltiples acords al llarg del temps que no s'han acabat de complir. Avui estem aquí la màxima representació institucional de la Generalitat i de l'Ajuntament. Ho estem fent aquí físicament i no vindríem aquí a fer-nos la foto. Hem vingut aquí a assumir un compromís real i concret perquè això definitivament es desencalli. Per tant, avui presentem un acord que és possible, que és realista, que és concret. Quan la model es traslladi, l'alcaldessa ja ha dit que en aquest espai hi haurà equipaments de barri que ja es van definir fa temps amb els veïns i ja ha dit l'alcaldessa que no es volen actualitzar aquests equipaments, però no partint de zero, sinó partint de la feina que ja es va fer, en què es va definir que aquí hi hauria una escola bressol, una residència de gent gran, un casal de joves i una zona verda. Colau també s'ha compromès i també ha dit que està garantit que hi hagi un espai memorial del que ha significat aquesta presó pel barri. Gràcies, Marc. Doncs traduïm sobre el mapa què vol dir per als veïns i també per a aquests espais el que avui s'ha signat sobre el conveni. Primer situem en el mapa els tres centres penitenciaris de la ciutat. Són la Model, Trinitat Vella i Batràs. Aquest conveni el que fa és regular sobretot el futur dels interns d'aquestes dues presons que conclou que s'ubicaran cap a la zona franca en dos edificis de futura nova construcció. Un serà el Centre Obert de Barcelona, format majoritàriament pels interns de la Trinitat Vella i un altre serà un centre ordinari on s'ubicaran sobretot els interns de la model. El conveni també posa negre sobre blanc un conjunt de translacions entre Generalitat i administracions i un dels quals implica en aquests solars on s'ubicaran les noves presons que de moment Marta Martorell són propietat de l'Ajuntament. Exacte. Un és aquest solar que veieu aquí al meu darrere. Aquí és on està prevista la construcció del centre que ha de substituir la model, on ara mateix hi ha uns 700 presos preventius. Serà un centre ordinari, la futura presó d'homes de Barcelona, on hi aniran interns penats i també preventius. Aquest és el solar més gran que cedirà l'Ajuntament a la Generalitat. Té una superfície de 20.000 metres quadrats i aquí és on s'aixecarà aquesta futura presó amb un cost aproximat de 75 milions d'euros. Uns diners que, com ja hem explicat, sortiran
sortiran de la butxaca de la Generalitat. L'altre solar també es troba aquí a la zona franca, és més petit, en aquest cas és un terreny que fa 6.500 metres quadrats i la construcció també es preveu un cost aproximat, en aquest cas, de 35 milions d'euros. Allà és on s'aixecarà un centre obert, en total tindrà una capacitat per a unes 800 persones i aniran interns de tercer grau, concretament els interns que ara hi ha a la presó de Trinitat Vella, a Sant Andreu, també les dones que estan en règim obert a la presó de Batràs i també els interns que des de principis de 2015 estaven a la Model també en règim obert. Per tal que això sigui possible, primer cal doncs, que l'Ajuntament cedeixi aquests terrenys i també comenci a tramitar la modificació del Pla General Metropolità per adequar doncs, urbanísticament aquests terrenys als usos penitenciaris. Això està previst que quedi fet abans d'acabar l'any i aleshores Justícia ja podrà encarregar aquests dos projectes. Això és part del calendari únicament que avui s'ha fet públic. El conseller de Justícia, Carles Mundó, ha dit que de moment no volen concretar res més. Fins i tot tampoc han donat detalls de com serà el trasllat dels interns cap aquí. El que fem avui és iniciar el compte enrere pel tancament de la Model, iniciar el compte enrere pel tancament de Trinitat Vella. Per tant, a mesura que es vagi concretant, òbviament, no amb expectatives, no només amb paraules, no només amb bones intencions, sinó amb fets concrets, amb calendari i amb compromisos ferms, anirem donant resposta a totes aquestes qüestions. Avui, com hem vist, s'ha tornat a repetir la imatge de la signatura d'aquest conveni que preveu el trasllat de la Model, en aquest cas entre el govern de Colau i el govern de Junts pel Sí. Però aquest no és el primer conveni que s'ha signat fins ara. De fet, el 2001, aleshores, l'alcalde Joan Clos ja en va signar un amb la Generalitat. Des d'aleshores n'hi ha hagut diversos, però cap d'ells s'ha dut a terme. Caldrà doncs ara estar pendents de si aquest d'avui es fa realitat o no. El primer acord per al trasllat de la Model es remunta al 2001. Artur Mas, aleshores conseller en cap, va acordar amb l'exalcalde Joan Clos tancar la presó el 2006. S'hi havien de fer un parc, oficines, un hotel i equipaments i mantenir els centres oberts que hi havia a la Model, a Batràs i a la Trinitat. El 2006, però, no es va tancar la Model. Se'n va acordar una nova data que tampoc no es va complir. No va ser fins al 2009 quan van aparèixer les primeres imatges virtuals de la nova presó a la zona franca i al cap d'un any se'n tenia ja la maqueta. El principi de la fi de la presó Model. Avui és un fet històric. Les obres es van anunciar a finals del 2010, un mes abans de les eleccions al Parlament. Cada metre que guanyem aquí serà un pas més en l'irreversible procés de desmantellament de la Model. Els socialistes, però, van perdre els comicis i el projecte va quedar aturat amb el nou govern i les retallades fins al 2014, amb una nova promesa entre Xavier Trias i Artur Mas. Van acordar traslladar la Model i el centre obert de la Trinitat Vella a la zona franca. L'Ajuntament, però, havia de pagar uns 30 milions d'euros per construir un d'aquests equipaments i cobrar-ne després el lloguer a la Generalitat. La sensació que teníem és que ens anem tirant la pilota un als altres i això va durant i no s'acaba mai, doncs ara s'acaba. El trasllat de la Model, i de Trinitat també no cal dir-ho, va de debò. Encara no va ser parola definitiva. Finançar la construcció d'un nou centre penitenciari de la Generalitat no va agradar a l'alcaldessa Ada Colau, que va voler renegociar el protocol per enèsima vegada. Doncs això, enèsima vegada, perquè la promesa del tancament de la Model és llarga, però també, com hem vist, incomplerta. Amb el pas avui, el president de l'Esquerra de l'Eixample se'n felicita. Està convençut que aquest cop va de debò i que és el moviment definitiu per traslladar la Model. Segons ell, la principal diferència que d'ara és que hi ha diners sobre la taula per tirar-ho endavant. Després de tants anys, jo veig una voluntat molt clara política de que això va de veritat. És veritat que són en mínim 2 anys segurs i pot ser que duri 3, però vaja, 3 anys per mi són, amb els anys que portem, molt poca cosa. Vull dir, no entraríem ara a patir pels terminis.